Bona tarda de nou a la subxarxa de comissions digitals de centre. Ara mateix som unes 273 persones, vull dir que ja som unes quantes persones que conformen aquestes comissions. Dono pas al Nacho i a la Pepi, vale, que són companys, ja sabeu, de l'àrea de cultura digital, que porten i dinamitzen i organitzen l'equip de centres i, per tant, tot el tema de les mentories digitals. I aquesta subxarxa d'avui va molt enfocada, com us dèiem, al pensament computacional. Per tant, tota aquesta estona els hi deixarem amb ells dos i que vagin explicant-vos i desgranant una miqueta tot aquest document. I després tindrem la intervenció de l'Àlex Martín, que és membre de l'equip d'alumnat i que també amb l'equip de robòtica han estat treballant amb tot un seguit de materials que després l'Alexandra us presentarà. D'acord? Doncs vinga, tots vostres. Molt bé, Maria, moltes gràcies. Doncs benvingut a tothom i estem, com ja sabeu, els que sou nous, perquè a vegades pensem que tothom està al dia i al corrent del funcionament, però la Maria ja ha començat a explicar-vos com funciona aquesta xarxa territorial de cultura digital. Sabeu que estem dividits en dues subxarxes per interessos, una que està orientada als coordinadors digitals i una altra que està orientada a la comissió digital, que és en la que us trobeu ara. Aleshores, tota la informació que nosaltres us donarem anirà orientant i introduint el treball que fareu en els territoris, en el vostre CRP, una vegada que hem fet aquest primer webinar que compartim entre tots. Per tant, l'estructura de les sessions sempre tindrà aquest ordre. Una part comuna, entre que ens veiem tots, i després, a partir de les temàtiques que introduïm, us fem unes propostes que es portaran a terme de manera presencial, però ja en el CRP. Molt bé, doncs comencem a introduir algunes informacions perquè estigueu al cas de la formació en la que esteu participant. Entenent que tots vosaltres esteu inscrits o esteu a punt d'inscriure-vos, si teniu algun dubte per fer la inscripció, doncs contacteu amb el vostre CRP perquè sabem que des de tots els CRPs han obert l'activitat de subxarxa tant de la Comissió Digital com de coordinació digital. Per tant, ara ens trobem en la de Comissió Digital i us convidem a que reviseu si la vostra inscripció és correcta i si hi ha companys dels vostres centres o coneguts o d'escoles properes que tinguin interès en participar. La participació poden ser centres públics i centres concertats, d'acord? Perquè creiem que és una oportunitat per fer xarxa, per compartir entre vosaltres i que us anirà molt bé per concretar i compartir experiències en el moment de desenvolupar el pensament computacional en el centre. Doncs comencem per calendari, que són les qüestions més importants. Aquesta formació té 30 hores i aquestes 30 hores se certifiquen, d'acord? Estem en la primera part d'aquesta primera sessió. Aquesta sessió comuna, com us deia, que és telemàtica. Per tant, avui estem a 19 de setembre, ja veieu que tenim tot el timing, totes les sessions, totes les dates de la resta de sessions, 14 de novembre, 16 de gener, 27 de febrer i 8 de maig. Finalitzem l'última sessió el 8 de maig perquè doni temps de fer aquesta segona part de la sessió dintre de cada CRP i que no anem molt al final de curs, sinó que puguem fer-ho amb garanties de fer-ho amb tranquil·litat i tancar bé el curs. Molt bé, quins són els requisits de certificació d'aquestes 30 hores que us comentem? S'han de visualitzar, els vostres CRPs tindran accés a la participació, que quan finalitzi la sessió us proveirem d'un formulari en el que posareu les vostres dades per deixar registre que heu visualitzat el webinar. Què passa si hi ha algun company que pel que sigui aquest horari li era impossible visualitzar-lo en directe? Doncs que hi ha un termini en el que podran fer la visualització del webinar i marcar que ho ha portat a terme. Com us deia, hi ha dues parts, aquesta que és telemàtica i la part presencial. I en aquesta part presencial heu d'assistir a un 80% dels seminaris territorials, que és la part presencial, d'acord? Igual que qualsevol altra formació. A més, heu de tenir una valoració positiva de les activitats que us encomanin. Sempre hi haurà algun tipus de tasca que haureu de fer associat a la formació i aquestes s'han de lliurar dintre dels criteris que s'apliquin. I al final s'ha de fer el lliurament d'un document de final de la formació
que esperem no sigui molt costós d'elaborar. Sempre ho fem amb aquesta intenció de que tota la feina que s'ha fet al llarg del curs sigui la que d'alguna manera heu de lliurar quan es finalitza la formació. D'acord? I també la intenció d'aquest document de final de la formació, la intenció que té és que la vostra participació tingui algun impacte en els vostres centres. O sigui, aquí fem una feina de comissió digital i, per tant, aquesta feina ha de ser real. S'ha de compartir amb la resta de companys de la comissió i ha d'implicar una sèrie d'accions que arribin a mestres, a docents, a alumnes de la vostra comunitat educativa. Molt bé. Segurament hi ha algunes persones que en altres ocasions, en altres anys, van participar de la comissió i una mica no estan acabats de situar. Doncs, quines són les funcions que té la comissió digital? Quin és el seu encàrrec? El paràgraf que podeu veure ara en pantalla és un paràgraf que pertany a les instruccions d'inici de curs. D'acord? I allà podeu consultar diferents informacions relacionades amb la cultura digital de centre i amb el projecte educatiu de centre i, per tant, totes aquestes informacions són les que d'alguna manera aquí us ajudem a implementar. I pel que fa a la Comissió d'Estratègia Digital, ens diu que tots els centres han de constituir una comissió d'estratègia digital, per tant, el centre ha de tenir la seva comissió d'estratègia. Segurament, si són centres petits que no arriben a tot, pobres, perquè no tenen prou personal, no serà obligatori, però el que s'ha de procurar que tots els centres tinguin una comissió d'estratègia digital, incloses, per exemple, les SERs. Les SERs ja sabeu i sabem que les tenen perquè han participat en el programa de manera molt intensa i amb molts bons resultats, que cada CER té la seva comissió d'estratègia digital en la que participen totes les seves escoles. D'acord? Per tant, tal com ens diuen les instruccions d'inici de curs, tots els centres han de tenir aquesta comissió d'estratègia digital i és important que hi hagi algun membre de l'equip directiu que és la persona i persones, el director i l'equip directiu, els responsables del lideratge de l'actualització de l'estratègia digital de centre, que és el document que forma part del projecte educatiu de centre vinculat a les accions que es volen desenvolupar dintre de cada un dels vostres centres, atenent a la vostra autonomia de centre. En concret, ja veieu, són funcions molt generals i, per tant, el que hem de fer des de la comissió és ajudar a implementar aquestes línies d'acció amb la prioritat que el centre decideixi i, una vegada tenim aquestes línies d'acció acordades entre la comissió, però amb aquest lideratge que comentàvem del director i de l'equip directiu, perquè ha de ser coherent amb el seu projecte educatiu de centre i quan tenim aquestes accions vol dir que la comunitat educativa les ha de conèixer i aquestes han d'arribar en aquesta estratègia digital de centre. D'acord? Que sapigueu que hi ha un document que parla de les funcions i de l'estratègia digital de centre per totes aquelles persones, si aneu al nodes de l'estratègia digital de centre, podreu obtenir més informació més específica i amb més detall. Molt bé. Hem pensat en vosaltres, de quina manera us podíem donar suport, a part d'aquests webinars i després en els CRPs, implementant aquesta segona part de la formació i podeu accedir al nodes digital en el que podeu veure que en aquests nodes digitals us encoratgem a subscriure-us perquè cada una de les informacions d'actualitzacions de notícies que es publiquin estigueu informats i que en general són publicacions de recursos o notícies importants de cara al funcionament de centre. Aquí teniu l'enllaç projectes.iste.cat/digital. I també és important que sapigueu que a la part superior hi ha apartats específics per orientar les informacions que poden necessitar equip directiu, comissió digital, coordinació digital de centre i docents. Us convidem a que visiteu l'espai perquè té notícies, recursos i molta informació interessant de l'àmbit digital. Molt bé. I per últim,
Doncs tenim una comunitat, un espai de fòrum, que és el NUS, hi ha un grup específic de les comissions digitals i aquí, si teniu dubtes, si teniu propostes, si voleu saber què fan en altres centres, per treballar totes aquelles temàtiques o inquietuds que puguin aparèixer arrel de les diferents sessions que farem de la subxarxa, doncs també us convidem a que participeu. Si encara no sou membres, doncs simplement heu d'anar a l'enllaç que hi haurà en la presentació, que la posarem a l'abast de tothom, i demanar la inscripció en el NUS. Molt bé. I per últim, que ja ho hem comentat a la part comuna, com ja sabeu, acabem de fer públic un document, el document d'orientació sobre la introducció del pensament computacional als centres educatius, com no podia ser d'una altra manera. O sigui, si hem repartit una quantitat important de recursos que continuem repartint en aquest moment a la concertada, però que volem continuar repartint també a la pública per complementar les dotacions que ja us han arribat, i des del Ministeri i en general des de també el Pla d'Educació Digital de Catalunya volem impulsar el pensament computacional com a recurs per millorar les competències del nostre alumnat, havíem de fer una publicació que ens pogués ajudar a tenir unes referències clares de com podem fer tota aquesta feina. I per això, en aquesta primera sessió de la xarxa, trobàvem molt important, interessant, explicar-vos una mica de manera més específica què ens diu aquest document, quins són els seus apartats i perquè comencem tots plegats a conèixer com podem treballar el pensament computacional. I per això tenim amb nosaltres el Nacho i que ens explicarà amb tot l'utge de detalls l'estructura i destacarà informacions importants del document. Molt bé, doncs bona tarda un altre cop. Com hem fet ja la introducció en la part comuna, doncs ara desgranarem i farem una ampliació més, una presentació més ampliada d'aquest document. Però abans d'entrar en matèria, farem una petita enquesta, a veure on estem i què percebem, què coneixem. Perquè el tema del pensament computacional, de fet, quan es va començar a elaborar aquest document, el primer que vam haver de fer és posar-nos d'acord tothom quina visió tenia i realment cadascú té la seva. Aleshores, amb aquest QR i amb aquest codi entrarem al Mentimeter, que us farem unes preguntetes a veure com estem, què en pensem. Molt bé. La primera pregunta és molt senzilla. Sabries definir què és el pensament computacional? Ja podeu començar a deixar les vostres respostes. Simplement definir, què entenem per pensament computacional. No sé si és que no esteu veient la presentació. De moment no sé si estan arribant respostes. Sí, ja tenim unes quantes. Molt bé. Hi ha gent que diu sí, ho tinc claríssim, sabria definir-ho d'alguna manera. D'altres que diuen no ho tinc clar. I un gran nombre que diu que no ho tinc clar. Molt bé. Això ja ens indica una mica la dificultat d'aquesta definició. Igual no és una definició que tothom tingui molt clar ni que sigui molt fàcil. Molt bé. Està la cosa empatada. Sí i no ho tinc clar, Com a mínim, la gran majoria de la gent tenim alguna idea de què és el pensament computacional. Següent pregunta. Creieu que s'hauria d'integrar, ja que ho hem d'integrar dintre de la vida de l'aula, com penseu que s'hauria d'integrar? En una àrea o matèria específica, que tinguéssim l'àrea o matèria de pensament computacional, robòtica, programació, o com li diguem, en algunes àrees o matèries concretes, de manera transversal, no cal integrar-ho, podeu pensar, mira, això del pensament computacional, què voleu que us digui? Jo penso que no és necessari, o no tinc ni idea de com es pot fer, ni com s'hauria de fer. Ja tenim unes quantes respostes, anem a veure com va. Molt bé, aquí sembla que tothom ho té claríssim, que s'hauria de fer transversalment. Això està molt bé, no? Sembla que
que la idea de les competències transversals la tenim molt ben integrada, no? Tot i que ja veurem que hi ha diferents opcions i en funció del moment en el que es trobi al centre, igual convé més una que una altra, no? Ja veurem, no? Però és interessant que la gran majoria de la gent pensi que ho ha de fer de manera, o que s'ha de fer de manera transversal, però torno a dir, aquí no hi ha una única manera de fer-ho, i totes tenen els seus pros i els seus contres. I per últim, també tenim algú que diu que no cal integrar-ho, no? Recordem que la part del pensament computacional està dintre del currículum i, clar, s'hauria de desenvolupar. I l'última pregunta, diu, aquesta és que poseu un número, que us col·loqueu en un lloc. Has fet alguna activitat relacionada amb el pensament computacional? I podeu posar des de 0 fins a 10, no? Doncs mira, alguna vegada, un dia vaig fer una, o no, o normalment faig. Poseu i a veure cap a on es decanta. Doncs mira, de moment sembla que tenim els extrems. Tenim gent que mai ha fet cap tipus d'activitat, que ja veurem més endavant que potser sí que s'estan fent qüestions relacionades amb el pensament computacional, no? I no ho sabem, no? Però de manera conscient diem que no hem implementat, que no hem fet cap activitat relacionada. N'hi ha alguns que hem fet algunes i tenim un grup de gent que sí que ha fet unes quantes. Això està molt bé. Doncs continuem. I ara sí, ara entrem ja de ple en la presentació del document. Doncs partim de per què és important el pensament computacional a l'educació, no? I partim d'una reflexió que ens diu això, que sovint es veu el pensament computacional com una habilitat que pertany exclusivament als científics i matemàtics, als àmbits, no? I molts docents d'altres àmbits no se senten interpel·lats a conèixer les seves característiques. Doncs hem de dir que a l'àmbit europeu hi ha un gran consens que defensa que això no hauria de ser així. I per què? Doncs veiem per què. Com hem comentat al principi, a la part comuna, sabem que avui dia és impossible viure sense utilitzar la tecnologia que està programada, telèfons mòbils, ordinadors, caixers, de tot, no? I és evident que la manera com es programa aquesta tecnologia té un impacte en el seu ús i, per tant, en les persones. Conèixer aquesta forma de programar permet ser més conscients de quines són les seves possibilitats, els límits i també els riscos. Amb la introducció del pensament computacional dins de l'educació, permetrem que l'alumne comprengui millor el món que l'envolta i que pugui prendre les seves decisions amb més autonomia. D'aquesta manera desenvoluparem també el seu pensament crític. Clar, si tenim en compte que això és tan important, és evident que això s'ha d'incloure dintre de l'horari lectiu. Només així podrem garantir que tot l'alumnat adquireixi aquests coneixements i, per tant, fer el nostre sistema educatiu que sigui més equitatiu. Molt bé, però aviam, què és el pensament computacional? Com hem vist, hi havia molta gent que deia sí, jo sabria definir-ho, jo no ho tinc tan clar. Per què? Doncs el problema és que el pensament computacional té moltes definicions. Hi ha la primera, que és la primera aproximació que feia Simon Paper, que parlava del pensament procedimental i que anava molt en la línia del que s'entén ara amb el pensament computacional. Més endavant van haver-hi d'altres autors que van fer algun tipus de definició que es van prendre una mica com a referència, com és la de la Janet Wynn, i parla sobretot, ja veurem de què parla, cap a on va, què implica. Sobretot sortirà el concepte resoldre problemes. Si us fixeu, n'hi ha d'altres definicions, us poso aquí 3, però totes 3, cadascuna ho defineix d'una manera diferent, però totes parlen d'un procés de pensament. D'un procés de pensament que cerca donar una solució o cerca una solució a un problema que es planteja. Penseu que quan s'elaborava aquest document es va fer una recerca de tota la documentació que podríem trobar i realment sortien moltíssimes definicions.
Inclús algunes d'aquestes definicions plantejaven o definien alguns conceptes que podien estar enfrontats uns amb els altres. Aleshores, penso una mica això, la dificultat de definir què és el pensament computacional. Clar, aquest document no té per objectiu crear una nova definició, no és l'objectiu, no? Però, clar, per poder donar orientacions concretes i per posar exemples d'activitats, sí que s'indiquen aspectes fonamentals que formen part del pensament computacional. I aquests aspectes fonamentals sí que gairebé ho recullen totes les definicions. Per una banda tenim el que hem comentat, la resolució de problemes. El pensament computacional està orientat a resoldre problemes o necessitats, que aquests problemes poden no ser només de caràcter informàtic o tecnològic, sinó problemes de molts àmbits diferents. De fet, el pensament computacional també ens permet plantejar-nos la pregunta, quin és el problema a resoldre. Després, quin aspecte té també el pensament computacional? Té l'aspecte del tipus d'estratègies de pensament. Si us heu fixat, en les definicions anteriors es parlava de processos de pensament. Doncs, hi ha una sèrie d'estratègies de pensament computacional que marquen una manera concreta d'estructurar aquest pensament, amb un clar caràcter analític, organitzat i analitzant lògicament dades, descomposant problemes, reconeixent patrons, això ho veurem ara més endavant. I per últim, hi ha una part que és bastant comuna, que és la codificació. S'entén que el pensament computacional cerca que la solució pugui ser executada per una unitat de processament, que normalment són els ordinadors, tauletes, un dispositiu mòbil, un microprocessador, normalment. Però el que es demana és que hi ha una codificació que realment es pugui seguir per arribar a aquesta solució. Per tant, tot i que es pugui treballar el pensament computacional amb moltes altres estratègies, amb tecnologia o sense, el disseny de la solució de les característiques necessàries ha de poder ser executat per un processador d'algun tipus. Anem a desgranar una miqueta més cada un d'aquests aspectes. Finalitat del pensament computacional, resoldre un problema. El primer que farà serà determinar quina és la necessitat a la que cal donar resposta. Després s'han de fixar els objectius que la solució ha de complir, perquè no val qualsevol solució, sinó que ha de tenir unes característiques concretes. I quins són els condicionants a tenir en compte a l'hora de crear aquesta solució. Pot ser que sigui una qüestió de recursos disponibles, el que sigui. Moltes vegades el pensament computacional també implica ser capaç de replantejar el problema. O sigui, no només es planteja un problema, s'està cercant la solució, igual no estava ben plantejada aquest problema i l'hem de tornar a replantejar per poder arribar a aquesta solució. L'altre aspecte que comentàvem són les estratègies de pensament. Una cosa que és molt important és que aquestes estratègies no són una seqüència temporal de passos que s'han de seguir, sinó que són estratègies diverses, diferents, que s'adquireixen i que s'utilitzen en el moment adequat. Segons el problema i la solució que es plantegi, s'empraran unes o utilitzarem unes altres. Si són problemes més senzills, potser hi ha algunes que no les farem servir i si són més complexes, potser utilitzem totes les estratègies, o potser utilitzem una, tornem a una altra, que replanteja, avancem. És a dir, que aquestes estratègies les hem de veure com processos que podem definir. Per una banda tenim l'organització i anàlisi de dades, que és una part fonamental en el pensament computacional, el treballar amb les dades, comprendre què és una dada, detectar-les, adequar-les als formats disponibles, analitzar-les, classificar-les. Tot això permet després fer l'ús adequat a l'hora de cercar la resolució al problema. Si hem de, el que dèiem, si hem de crear una animació interactiva, com una història aquella de tria la teva pròpia aventura, és necessari reconèixer les dades que tenim, que si els personatges, les coordinades, quantes opcions els donarem, quantes els oferirem, si hem d'enregistrar veus, quines interaccions haurà de fer l'usuari, tot això són dades que haurem d'organitzar. Molt bé. Què més? Tenim la descomposició de problemes. El pensament computacional no aborda problemes complexos de manera global, sinó que habitualment el que fa és descompondre en subproblemes més senzills.
A partir d'aquí se cerquen solucions per a cada subproblema i tots juntes permeten donar una solució al problema global. És com si agafem una mica l'exemple que hem posat. Doncs, si hem de crear una història animada, doncs hauran de veure. Per una banda tindrem un guió, una altra definirem personatges, cercarem imatges, enregistrarem els àudios, abordarem els problemes per separat. Molt bé, què més tenim d'estratègies de pensament? El reconeixement de patrons. Això ens implica detectar similituds entre els diferents subproblemes o en diferents processos dins d'un problema, dins d'un subproblema, que ens permeten abordar la solució de manera similar. Què vol dir això? Doncs que si hem de realitzar una tasca que requereix una sèrie de seqüències o de passos i després detectem que d'altres de les tasques que hem de realitzar segueixen els mateixos passos, doncs podrem aprofitar aquell patró de resolució d'aquell subproblema per aplicar-ho a la resta de tasques. Per això és important aquest reconeixement de patrons. I per últim tenim la part de l'abstracció. L'abstracció suposa un procés en el que cal detectar quines de les característiques generals del problema que tenim hem de centrar-nos en aquella que sigui rellevant i deixar de banda detalls que potser després sí que haurem de fer servir o haurem de recórrer a ells, però en algun moment haurem de centrar-nos en alguna part molt concreta per ser més eficients realment. Podem posar mil exemples amb el tema de l'abstracció, però és important saber això, de totes les dades que tenim, tota la informació que tenim, centrar-nos en la que és important. Tornem a repetir que, com hem indicat al principi, aquestes estratègies no són independents d'elles, sinó que a vegades, mentre estàs fent un reconeixement de patrons, estàs analitzant dades. O mentre estàs fent una abstracció, igual estàs plantejant ja part de la solució, perquè estàs centrant molt bé el problema. El que és important recordar és que no s'han de fer seguides, no és una seqüència de passos, sinó que anirem apareixent o les anirem desenvolupant en els moments que sigui necessari. Molt bé, per últim tenim una part que és la codificació, que consisteix en concretar aquesta resolució del problema en una sintaxis concreta. Aquesta sintaxis ja pot ser un llenguatge de programació concret, Python, JavaScript, el que sigui, però també pot ser una sintaxi menys específica, com un diagrama de flux. Nosaltres tenim un problema, l'analitzem seguint les diferents estratègies de pensament i fem un diagrama de flux de què s'ha de fer en cada moment. O inclús, quan parlem d'un codi encara que no sigui textual, com la programació de blocs, doncs també podem donar una solució ja basada en programació de blocs. La codificació, quins dos aspectes té claus? Per una banda, té el disseny de l'algoritme. Si el programa que es vol escriure té certa complexitat, doncs caldrà fer primer un procés de disseny d'aquest algoritme. És determinar quins passos s'haurà de seguir un ordre lògic, en funció del que jo vulgui programar. Hi ha programes que són molt senzills, sobretot els que quan comencem a l'escola, als centres de primària, a treballar el pensament computacional, que aquest disseny de l'algoritme pràcticament ja és el procés d'escriure el programa i de donar la solució. Però que tinguem en compte això, que per fer aquest disseny de l'algoritme, prèviament fem de manera involuntària moltes vegades una previsualització de quina serà la solució. Hi ha autors que afegeixen la previsualització com una part d'estratègia de pensament. I n'hi ha d'altres que diuen, en el moment que tu previsualitzes ja estàs dissenyant l'algoritme perquè ja sabràs com ha de ser la solució. Doncs, és important també tenir una mica aquesta visió. I per últim, en la categoria de la codificació, tenim els elements de la programació, els elements propis de la programació, que encara que cada llenguatge pugui tenir la seva sintaxis específica i corresponent, doncs dins de l'àmbit del pensament computacional tots s'utilitzen elements molt similars per poder fer la programació i de manera molt ràpida direm quins són aquests elements de programació.
el primer que tenim és una instrucció que defineix una indicació que ha de fer el sistema. Avança 10 passos, per exemple. Després tenim la seqüència, que és un conjunt ordenat d'instruccions. Avança 10 passos, gira 15 graus, fes no sé què. I després tenim un algoritme, que és el conjunt de seqüències que duen a terme una tasca ja concreta i que solucionen un problema. Igual amb un algoritme ja tenim el programa fet o necessitem diversos algoritmes. Dins de les seqüències tenim els tipus més bàsics, que aquests, els que ja han fet alguna mica de Scratch o una mica de programació o molt de programació ja ho tenen clar, que si fer condicionals, que si fer operadors, bucles, els esdeveniments, definir i modificar variables, fer procediments i funcions. Són tots aspectes del pensament computacional, que és una manera d'organitzar totes les instruccions de les seqüències que es fan. Molt bé, un cop tenim un algoritme fet amb els seus elements, aquest es pot executar o en paral·lel o es pot executar de manera individual. Podem tenir una seqüència que es fa seqüencialment, comença per dalt i acaba per baix i s'ha acabat, o podem tenir diverses seqüències que s'estan executant a la vegada, que seria com un procés en paral·lel. Afegim un altre component ara, que és la intel·ligència artificial. L'aparició de la intel·ligència artificial, la generativa, sobretot, el ChatGPT i companyia, podrà fer replantejar aquest concepte de pensament computacional, perquè la possibilitat de poder interaccionar amb els dispositius amb un llenguatge semblant al llenguatge natural, sense haver de codificar, doncs porta a replantejar el darrer aspecte que es comentava del pensament computacional, la part de codificació. Clar, si per tal que l'execució la faci una unitat de processament, ja no cal que jo sàpiga programar, sinó que li dic al ChatGPT o a un altre, necessito que em facis el codi perquè un programa faci tal, tal, tal i qual. I ja ho fa ell, doncs no cal que jo aquesta de la part de codificació la conegui. És a dir, que és un aspecte que ja veurem com va evolucionant. Clar, a més, tot això obre la porta a incloure en el pensament computacional d'altres estructures que fins ara no consideraven dintre. L'enginyeria d'indicacions, que és el que es deia això que és la traducció que es proposa per fer el prompting, com li dic jo a la IA que faci una cosa que faci altra, doncs igualment acabarà dintre del pensament computacional també. Molt bé, doncs vinga, ara ja tenim una mica clar què és el pensament computacional i ara veurem de manera molt ràpida els marcs normatius que emparen que això s'ha de recollir. Ja sabeu que a nivell europeu tenim el DICOM, que engloba tota la part de competència digital del ciutadà, de les organitzacions, dels docents, i en aquest DICOM es recull una de les competències que porta per nom programació i que descriu com desenvolupar seqüències d'instruccions aplicables a sistemes computacionals per solucionar problemes. És a dir, que a nivell europeu ho tenen molt clar. De fet, després hi ha investigadors que van fer com una anàlisi exhaustiva dels diferents currículums i expliquen com s'ha anat incorporant aquest treball en els diferents currículums. Després, en l'àmbit espanyol, ja la LOMLOE recull tota la part de la competència digital, que inclou aquesta part, i tenim el programa Código Escuela 4.0, que ja hem parlat de les mentories 4.0 i del Código 4.0. I, per últim, el nostre currículum ja recull la nostra competència número 5, que recull tota la part aquesta més de programació i pensament computacional. Anirem passant bastant ràpid per aquesta banda. Diu, com introduiríem en les diferents etapes? Evidentment, en educació infantil s'introdueix a partir de joc, del desendollat, de petites seqüències amb robots, amb pulsadors, i en educació primària i en la secundària ja es pot fer d'una manera molt més sistematitzada. I això és una de les tasques que hauran de fer els centres, aquesta sistematització. Molt bé, han de tenir clar que el pensament computacional apareix en el currículum de manera molt específica en algunes assignatures, en algunes àrees i en algunes maneres en concret i en alguns criteris d'avaluació també apareix el concepte pensament computacional. De manera que, per una banda, s'ha de desenvolupar transversalment,
perquè està dintre de la competència digital, però també hi ha una part específica d'algunes àrees o matèries que el seu currículum ja ho recull. I com ho fem això en els centres? En els centres hi ha diferents fronts que s'han d'obrir. Les comissions digitals, tenim dintre de les nostres funcions, haurem de mirar com implementem aquest pensament computacional al nostre centre. Hem de tenir en compte la formació dels docents, com ho seqüenciem, com gestionem els equipaments. És una de les tasques que haurem de fer com a comissió. No pensem tampoc una gran inversió de temps i d'esforços, sinó comencem a poc a poc i ja anirem quallant com fem aquesta seqüenciació. I tindreu el mentor o mentora perquè us doni un cop de mà, evidentment. I després tenim diferents estratègies que podem aplicar, que no les direm totes, però aquí us vaig posar unes quantes perquè us feu una idea de quins tipus d'estratègies de centre podem implementar. I després hi ha una part també que és molt important, que és a nivell d'organització, a l'hora d'introduir aquest pensament computacional, quines coses hem de tenir en compte. I hem de tenir en compte dos aspectes. Clar, hi ha una part del pensament computacional que és específica del contingut del pensament computacional. Jo he de saber donar instruccions, he de saber què és un bucle, què és un algoritme, què és un condicional, i aquesta part probablement no estarà contextualitzada en cap coneixement d'una àrea o d'una altra àrea o matèria. Però després sí que hem de tenir clar que això ens ha d'ajudar, aquest pensament computacional i la seva implementació a l'aula, a millorar d'altres competències. Utilitzar el pensament computacional com a eina, com a via per abordar d'altres aprenentatges. Molt bé. Com ho fan els centres avui dia? Quines opcions tenim? Què ens anirà millor per fer-ho al nostre centre? Tenim diferents opcions. Hi ha l'opció de fer un treball específic de pensament computacional, dedicar un temps a la setmana per fer racons, per fer mitjos grups, dedicar moments específics, com quan es fa en una altra àrea, al pensament computacional i la robòtica, en diferents tipus d'activitats. També es pot fer integrat dintre de coneixements i àrees específiques. Hi ha centres que deciden, com que això està en el currículum de matemàtiques o en el currículum de ciències, ho treballarem aquí. També es pot fer. A primària hi ha unes molt concretes, a secundària també, i es pot desenvolupar en aquest tipus d'àrees de manera específica. També es pot fer en projectes transversals, que és una mica la tendència cap on pensem que s'ha d'anar. A partir de... Tenim un projecte a desenvolupar i que la robòtica i el pensament computacional serveixin per desenvolupar aquests projectes i per donar respostes al que se'ns demana en el projecte. Molt bé, a part de tot això que us he explicat, i ja acabo, què més podem trobar en el document? Recursos d'informació, un glossari de conceptes, models pedagògics, bibliografia, tota una sèrie de recursos que segur que us anirà molt bé per poder integrar-ho als vostres centres. Us tornem a recordar, ja teniu disponible el document, en grans trets és una mica el que m'he explicat. Tindrem el mentor o mentora al costat vostre per fer aquesta implementació i, a més, una sèrie de recursos com el que ara ens explicarà l'Alexandra, aquest catàleg d'activitats. Tot teu, Alexandra. Tens el micro apagat, Vale, perfecte. Molt bé, bona tarda. Bé, doncs ara, en aquesta part final, el que volem mostrar és, ja sabem el que és el pensament computacional, potser l'estem aplicant o no al nostre centre. Per implementar-ho, des de l'equip d'alumnat, el que hem fet és intentar fer un recull d'activitats, en el catàleg d'activitats que ara veurem, de robòtica, i després, d'altra banda, altres iniciatives que estan totes dintre del nostre Nodes, que també presentarem, i així li farem una repassada perquè després pugueu xafardejar amb tranquil·litat. Endavant, Nacho. Em pots passar la diapositiva? Molt bé. En primer lloc, explicar la filosofia del catàleg. El catàleg en si d'activitats que trobareu al Nodes no és un llibre, és a dir, no trobareu capítol 1, primers reptes.
No sé què està passant. Vale. La diapo anterior, Nacho, potser? Disculpa, és que t'he posat la teva presentació, Alessandra, i així tindràs més autonomia per passar les No, diapositives. és que jo no tinc aquesta presentació, jo tinc la... Perdó, Si podeu perdó. posar aquestes 3 diapos, després ja agafo jo. D'acord. Vale. Perdoneu, Vale. Res, ja està. Què és el catàleg? No? És el catàleg en si, el que deia, no és un llibre on trobareu activitats pas per pas, sinó que són un recull d'activitats de diferents temàtiques amb diferents àrees i matèries, i el seu objectiu és doncs, que puguin ser desenvolupades diguéssim, de forma guiada, perquè el que tenim és una guia pas a pas en quins passos doncs, haurem de desenvolupar tota la part de la programació. També hi ha una part molt important que són les orientacions pedagògiques de com implementar aquestes activitats a l'aula amb consells i amb unes pautes específiques. Per tant, aquest catàleg inicialment es va pensar per ser un acompanyament als docents als centres, que gràcies a l'ajuda dels mentors poguessin tenir una sèrie d'activitats per començar, per iniciar-se en el punt en què estiguessin als centres, perquè tots sabem que hi ha centres que ja porten algun temps treballant amb aquests robots i, per tant, poden començar a fer activitats potser una mica més de nivell intermig. Hi ha centres que no han fet servir mai, per tant, farem unes activitats més bàsiques i després tenim ja activitats també amb un nivell avançat. Per tant, aquestes activitats són, d'una banda, fàcils d'implementar a l'aula gràcies a aquest acompanyament. Són flexibles, són propostes, per tant, ens donen una idea de com començar amb aquests robots, amb aquestes plaques, i després les podem adaptar a les característiques de la nostra àrea, de la nostra matèria, dels projectes que tinguem al nostre centre o de les activitats que vulguem desenvolupar en la nostra àrea. I després també volem, i això és molt important, que siguin una font d'inspiració, que a partir de la implementació d'aquestes activitats, els docents, vosaltres, pugueu tenir més idees, podeu continuar enriquint les vostres aules i les activitats que feu amb noves activitats també relacionades amb el pensament computacional i amb la robòtica. I per això és molt important també que sigueu en contacte amb mentors i amb mentores i que ens feu també arribar, ja estem veient moltes entrades en el NUS, molts de vosaltres que compartiu els vostres sites, els vostres documents, però el que volem també és que tot quedi, diguéssim, aglomerat o recopilat en un mateix lloc perquè tothom tingui accés ràpid. Llavors, la proposta que us fem també i us llancem ara és que pugueu contactar amb nosaltres amb tranquil·litat i podríem publicar aquesta en aquest catàleg. Molt bé, doncs anem a veure aquest catàleg. Ara sí que, si podeu posar, agafo jo el control. Molt bé, perfecte. Doncs aquest és el NODAS, on us comentava ara que volem fer un recopilatori de totes aquestes activitats. I aquí baix tenim el que us presentaré ara, que són les activitats, les guies ràpides i els reptes. Totes aquestes tres són les accions, les iniciatives que ens ajudaran als centres a portar el pensament computacional, la robòtica i la programació. Doncs, en el primer lloc tenim les activitats. Si cliqueu aquí, us trobareu les activitats de robòtica. Continuen estant les activitats antigues, amb Scratch, amb App Inventor i amb Microbit també, però aquí teniu el catàleg nou. És molt fàcil de fer servir. Us heu de fixar sobretot en la part esquerra, on tenim els filtres. Simplement triant el robot o la placa que hem agrupat per grups, per exemple, agafem plaques programables, triem el robot o la placa que volem, en aquest cas trio Microbit, i llavors aquí a l'esquerra, a la dreta, ens sortiran totes les activitats que hi ha, ara mateix hi ha 28, sobre la placa Microbit. Llavors, si us fixeu també, baixant a la part esquerra, podem triar l'etapa educativa, educació primària o secundària, i després podem triar l'eix, àrea o matèria. També podem filtrar per al nivell de complexitat. En funció del que vulguem fer, podem triar activitats més mitges, avançades o bàsiques.
Simplement fent clic en alguna d'aquestes activitats, el que trobem és la fitxa. I en aquesta primera part descrivim l'activitat, el material necessari per fer-la, que bàsicament són tot materials, ens hem basat en la dotació de robòtica, i després quins elements de programació farem servir en aquella activitat, amb unes orientacions pedagògiques per dur a terme l'aula, per exemple, d'agrupació d'alumnat o de gestió del material. I després també, i això és molt important, les competències específiques i els sabers de la matèria que principalment es treballen amb aquesta activitat, per ajudar també a aquestes programacions que tots hem d'estar presents. La segona pestanya, el pas a pas. El pas a pas de l'activitat amb un detall de la programació i alguns exemples de com es duria a terme aquesta activitat o algunes fitxes que podem utilitzar. I la part final tindrem les descàrregues del programa sencer i després hem posat uns enllaços també a les fitxes tècniques de cadascun dels equipaments, que ens porten directament per si tenim algun dubte de funcionament o d'implementació tècnic d'aquest material. Llavors, això seria tota la part d'activitat. Si veieu, clicant a qualsevol activitat, entrareu i veureu tot aquest detall que us he dit. Anem ara a la part també de recursos, però que són les guies ràpides. Les guies ràpides, de moment hi ha de plaques. Anirem una mica posant també alguna guia ràpida sobre algun robot, però sobretot el que interessa és, per exemple, com programar un botó o com programar una pantalla o anar al kit de la qüestió, no a l'activitat, sinó, explica'm el que vulguis, però jo vull fer servir la pantalla de la meva placa EDU. Com ho faig? Llavors, això seria algo ràpid per venir aquí, per exemple, com programar els botons i ens trobem també un pas a pas molt guiat per poder fer una programació molt senzilla i iniciar-nos també amb aquestes plaques. Això en quant a les guies ràpides, que ja us diem que aniran també creixent perquè sabem, ens estan dient que tenen molt bona rebuda, les activitats també, però les guies ràpides ara és com un primer xoc que està anant molt bé. Per tant, també qualsevol proposta és ben rebuda. I per últim, ara ja presentar-vos, aquí tenim activitats, tenim les guies, però també es fa molta il·lusió presentar-vos aquest nou programa que es diu Robots en Acció. El seu objectiu és dinamitzar l'ús dels robots, l'ús de les plaques que teniu en els centres i per dinamitzar-ho el que hem fet, la proposta que tenim, que podeu trobar a Robots en Acció, que us mostro ara, és un programa de reptes mensuals que estan en format d'emissió i que s'aniran enviant, s'aniran publicant en aquesta pàgina i s'aniran també, si us inscriviu, enviant als centres, on es plantegen una sèrie de reptes que els alumnes hauran d'anar superant amb els seus robots o plaques en un seguit de missions per arribar a una missió final. Llavors, aquest any és l'any internacional de la ciència i la tecnologia quàntica i sota aquest context tots els reptes estaran relacionats amb algun concepte, per exemple, la llum, l'energia, que ens doni peu també a explicar algun concepte de física o de la matèria, de l'energia relacionat amb aquest any internacional. Aquí teniu el formulari d'inscripció. La inscripció bàsicament no implica res, sinó quan ens inscrivim i anem rebent els reptes, després podeu anar fent-los o no, està obert tot l'any, per tant, no hi ha un calendari d'entregues, és molt flexible. I, bàsicament, aquí teniu tota la història que es planteja al voltant d'una científica que s'ha ensegrestat, la temàtica. Va adreçat des d'infantil tots els cursos de primària fins a primer i segon d'ESO. Cadascú tindrà els seus reptes adaptats i el que es pretén és treballar tots els robots, tots els sensors i actuadors dels robots i de les plaques i anirem donant tips, consells, anirem donant reptes perquè els alumnes puguin estar engrescats i
hi hagi moltes dinàmiques al voltant de l'ús d'aquestes plaques i d'aquests robots. No avanço res més perquè també aniran acompanyats d'interactius, aniran acompanyats d'animacions perquè pugueu mostrar les classes. Això sí que hi haurà material per l'alumne. Per tant, doncs, creiem que és una molt bona proposta també per començar el curs i començar a treure els robots i les plaques dels armaris. I estem oberts també, ja sabeu, el correu de programació i robòtica, a qualsevol suggerència, suggeriment o consulta. I esperem que us agradi, que pugueu participar i us animo que ho feu. Per la meva banda, res més. Consulteu aquesta... Molt bé, Alessandra. Perfecte, Alexandra, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies també al Nacho i a la Pepi. Ha sigut una part bastant densa, però jo crec que si després no ens la mirem així com amb més calma, jo crec que és una sessió interessant amb tota la documentació que ens han presentat, tant la part com potser més teòrica, que ha explicat més el Nacho, com aquests recursos que ha explicat l'Alexandra. Llavors, anem a donar algunes informacions de servei. Aquí al xat hi havia bastantes consultes d'on teníem aquesta informació. Hem intentat anar responent a poc. El que passa és que el xat de YouTube no permet fer enllaços directes, i això és una miqueta rotllo. Us hem anat passant els enllaços. Si no, a la pàgina de pensament computacional teniu tant el document d'orientacions com el catàleg d'activitats. I si no, a la pàgina de referència de la COMD, de la subxarxa, que també teniu els enllaços per aquí, també hi teniu tota la informació. També teniu la presentació, l'enllaç directament a les orientacions, teniu el document de les comissions digitals, vull dir que teniu tota la informació en aquestes dues pàgines web. La de la subxarxa de la COMD, que és projectes.xtec.cat/digital/formació-docent-xtec.cat, xtec, xarxa de la comissió digital, que són enormes, i són molt llargues. A la pàgina de projectes.xtec.cat/pensament-computacional. Aquí teniu tots els enllaços. Una altra informació que preguntàveu. Les sessions territorials són dins o fora de l'horari lectiu. Això ja us ho explicaran els TRPs. En principi és fora de l'horari lectiu. En principi. Però tot i així, els TRPs us explicaran. Una altra informació important. Mireu, ara mateix obrim el formulari d'assistència i ara em direu, i a on el trobem? A la pàgina de la XTCD, a l'apartat de comissions digitals. Us poso aquí l'últim enllaç que us compartim. Crec que acabem de compartir ara mateix. Ja el tenen, sí. Aquest és el de... Ja el tenen. Aquest últim, aquí hi trobareu... Aneu a la comissió digital. Sí, ho comparteixo un segon pantalla, perquè així crec que... Sí, quedarà més clar. Serà més fàcil, mireu. Sobretot per les persones que segurament s'incorporen, que no saben que coneixen la subxarxa. Aquesta és la pàgina de la XTCD, la comuna. Aquí sempre trobareu l'enllaç a la part comuna i a sota teniu les dues subxarxes. Si anem a la de comissions digitals, aquí tindreu, en aquest cas, l'enllaç al seminari. Aquí ja teniu la presentació d'avui, teniu ja el formulari d'assistència i teniu un enllaç directe al NUS. I aquí sota, mireu, ja a mesura que hem anat presentant, per no fer spoilers, hem anat presentant, enllaçant tots els documents. Teniu la presentació de la part comuna, el nodes de la comissió, el document de funcions i organització de la comissió, les orientacions i el catàleg d'activitats. D'acord? Per tant, aquesta pàgina és la pàgina de referència i aquí trobareu tota la informació. D'acord? I aquí sota, si baixem una mica, també teniu totes les sessions. Aquesta és la 1, doncs teniu la sessió 2, la 3, la 4, amb la data, perquè us pugueu anar organitzant. Les sessions territorials heu de parlar amb el vostre CRP i ells us acordaran les dates que pertoquen. Aquí teniu la certificació de la formació i teniu altres documents de referència. D'acord?
Molt bé, Maria. Bueno, i sobretot, penseu si esteu inscrits, que després no tingueu algun tipus de confusió, perquè sabem que és inici de curs i que heu de fer la consulta en el vostre CRP i veure de quina manera us heu d'inscriure. Tenim el NUS, per exemple, hi ha algú que diu ostres, he anat al cercador d'activitats, he posat el meu CRP i no hi ha activitat. Per tant, en aquest CRP no han obert aquesta activitat, cap problema. Poseu-vos en contacte amb el CRP i pregunteu. D'acord? Sí, és possible que en algun cas, si hi havia una demanda petita, potser l'activitat l'ha generat un CRP que està a la vora, que està proper. Per tant, és possible que no tots els CRPs en tinguin, cosa que és estranya, però el millor que podeu fer és consultar amb el vostre CRP per fer aquesta part d'inscripció i sessions territorials. I jo crec que per part nostra ja estem. Sí, ja hem inaugurat la subxarxa del 24-25. Ja està, escolta. Això rodat ja anirà. Bueno, sí, esperem que sí. I ja us dic, qualsevol consulta referent a les territorials amb el CRP, qualsevol consulta referent a tot el que us hem explicat avui, ho podeu fer enviant un correu a culturadigital@extec.cat i intentarem contestar-vos amb la màxima celeritat possible. D'acord? Sí. Mira, Maria, ens pregunten si encara no estem inscrits però hem enviat l'assistència, Us ja sortirà, oi? Sí, sí. perquè nosaltres farem arribar el resultat del formulari als vostres CRPs Sí. i una vegada ja estigueu inscrits, faran el match d'una informació i una altra. Vale. Una altra cosa, aquests formularis estan oberts fins a la propera sessió territorial. Fins al proper seminari web. Per tant, teniu fins al novembre per veure'l, per contestar el formulari. Ara bé, sí que us recomanem mirar-lo abans d'anar a la sessió territorial, perquè la sessió territorial no repeteix el que es fan aquí. És complementari, per tant, és interessant abans d'anar al seminari territorial haver vist el seminari web. I això passarà en aquest seminari, però passarà en tots. D'acord? La Maria José pregunta, assistència a on? A aquest seminari. Us recordeu que al principi us hem explicat que per poder certificar les 30 hores s'ha de certificar la visualització del seminari web, l'assistència al seminari territorial, més les tasques encomanades. Doncs la manera que tenim de saber si heu assistit o heu visualitzat aquest seminari web és contestant aquest formulari, que el teniu a la pàgina web. Doncs si no hi ha més preguntes... Sí, no? Jo crec que sí. Doncs moltíssimes gràcies i ens veiem tots junts a la propera sessió del 14 de novembre, si no m'equivoco. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Adéu. Adéu.